L'any passat es va estrenar per primera vegada en molts anys la celebració de la tradició de l'ou com balla a l'Església de Sant Fèlix. Aquest any, la Santíssima Trinitat també ha decidit incorporar-la a la seva celebració del Corpus. Es tracta d'una tradició d'origen medieval que consisteix en posar un ou en equilibri sobre el raig d'aigua d'una font ornamental. Una representació de caire popular on la copa de la font simbolitza el calze i l'ou simbolitza la forma consagrada que el mossèn mostra al poble abans de combregar. La copa de la font, que a Barcelona es feia en el claustre de la ciutat, de la catedral, significa el calze. Moltes vegades era un guarnit de flors i fins i tot de cireres, perquè simbolitzaven les pedres precioses dels calzes antics. I llavors, per sobre d'això, es feia aixecar un ou blanc, símbol de l'Eucaristia, no? Que quan el capellà aixeca la forma i el calze per mostrar-lo al poble fidel a la missa, doncs era una representació simbòlica d'aquesta Eucaristia, que era justament la festa de Corpus. Aquest acte acompanya el Corpus Christi, una tradició que comença avui i que rememora l'últim sopar de Jesucrist a través de l'acció de prendre l'hòstia consagrada i el vi. Va ser aleshores quan Jesús va instituir l'Eucaristia, just 60 dies després del diumenge de Resurrecció. Ve del ressò del Dijous Sant, que és quan Jesús institueix l'Eucaristia, l'últim sopar. Llavors es recordava cada dijous, després d'haver-ho celebrat el Dijous Sant, quan ja havia passat tota la Setmana Santa i la Pasqua, hi havia una festa per rememorar justament només l'Eucaristia, es feia el dijous. Com que ara ja no és festiu, en moltes diòcesis, la nostra, per exemple, es trasllada el diumenge. Diumenge, les catifes de flors i l'encens lluiran dins del recinte religiós. A les 6 de la tarda se celebrarà la missa solemne que anirà acompanyada posteriorment de la processó del Sant Crist, que recorrerà diversos dels carrers cèntrics de la ciutat.